Hola, em dic Albert Soler, sóc el director de Ràdio Rubí. Ràdio Rubí va néixer l'any 1979, el mateix any que Ràdio Arenys. Hem tingut dues ubicacions, però en aquesta, a l'edifici de l'Escardívol, ja fa més de 30 anys que hi som. Si voleu, entreu amb mi que us ho ensenyo. A la primera planta hi ha la zona de redacció i d'administració. A la planta menys 1 hi tenim els 3 estudis, el control central i el magatzem i la fonoteca. A Ràdio Rubí som 7 periodistes que ens encarreguem de fer cada dia un magazín diari de 4 hores. A més, tots els butlletins, l'informatiu migdia, l'informatiu vespre, un informatiu d'esports de 30 minuts també cada dia i diàriament un infopodcast. A més, som 3 tècnics que fan que tot soni com un tro i la Glòria, l'administrativa, que posa una mica d'ordre i s'encarrega de la paperassa. I tot aquest contingut de ràdio el podeu recuperar després a la nostra pàgina web, o bé en forma de podcast o de notícies, o bé també a les nostres xarxes socials. A banda dels programes que fem l'equip de Ràdio Rubí, tenim fins a 24 col·laboradors que venen de la ciutat, que venen a fer programes de manera altruista aquí a Ràdio Rubí, la meitat dels quals, a més, també els fan en tele i els emetem en directe en streaming. I quan no fem streaming, també gravem els continguts amb aquestes càmeres per poder-los penjar després a la web o a YouTube i que es puguin recuperar. A Ràdio Rubí ens apassiona la ràdio, prioritzem la ràdio, però ens adaptem a les noves tecnologies i als nous hàbits de consum. I ens incorporem a la xarxa amb moltes ganes de sumar-nos amb aquesta gran família.